Hola a tothom. Saluda. Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts i benvingudes a un nou vídeo. Per la miniatura del vídeo, pel títol, suposo que ja sabeu de què va. Em torno a anar a un campionat d'Espanya. Com sé que us agraden molt aquests vídeos, jo no pararé de fer-los. Si algun dia us canseu, ja em direu, Daniela, és que eres muy pesada con los campeonatos d'Espanya. Ja m'ho direu, però com no m'heu dit res, jo segueixo gravant-los, o sigui, que a mi m'encanta. Són les 6:32 del matí i res, m'he aixecat a les 6 perquè m'haig d'anar cap a Igualada perquè sortiré amb el meu club en furgoneta cap a Gijón. Crec que porto una cara de bastant dormida, i a més em brilla una mica la cara perquè m'he fet l'skincare. Porto unes pintes una mica, no? Però bueno, m'he intentat posar una mica més decent, tot i que és còmode perquè per estar 7 hores en un cotxe prefereixo anar còmode i si haig de dormir, doncs així dormo millor. Fa molta estona que no gravo, ja estic a Gijón. Us faré tour de l'habitació, vale? És per mi sola, o sigui, us ho ensenyo, vale? Aquesta és l'entrada. Llavors, aquí tenim el lavabo, vale? Pam, pam, pim, pim, pam, pam. Dutxa, pam. Perfecte. I després, aquest llit per mi sola. Que esto es un sueño, una tele. I aquí, bueno, a veure, ostres, com s'obre això? Aquí. Bueno, no és tan estètic com pensava, vale? Ara el que faré és obrir la maleta, treure algunes coses i em dutxaré, perquè hem quedat a les 9 a baix per anar-nos a sopar. Llavors haig d'espavilar per poder fer tot. Així que ara nos vemos, vale? Ciao! Hola a tothom, com esteu? Ja és el següent dia, és el dissabte, el dia de competir. Hola a tothom, com esteu? Mira, veieu? Això, que ara estem anant cap a les pistes que les tinc allà. No sé si les esteu veient. Són les 8:50 o una cosa així. I a les 9:15 començaré a escalfar i tal, perquè a les 10:15 haig d'estar a cambra i a les 10:30 començo a competir. No sé si el meu pare em gravarà amb la GoPro, no sé què em gravarà, però potser també us posaré clips del directe i així també veieu una mica la competició. Així que nada, estic nerviosa però estic bé, sabeu? Abans a l'hotel us havia gravat la introducció que ha passat, que se m'ha caigut la GoPro mentre estava gravant i la targeta, no sé, com que la targeta s'ha torçat una mica, la targeta com de com se llama, d'espacio, ¿no? Y me ha comenzado a dir la GoPro, si no quitas la tarjeta y no sé qué, bueno, una liada parda. Y yo, como se me líen todos los clips, me va a dar algo. Però no, he apagat la GoPro, l'he reiniciat i s'ha arreglat tot. Vale, mireu això d'aquí. És com unes pistes, però per als ciclistes. Està superxulo i jo escalfaré doncs per aquí, per fora. Literalment no hi ha ningú i és que és com si fos literalment unes pistes. O sigui que aquí escalfarem. Com la Daniela de la competició no es pot parlar mentre competeix, us parlaré jo per aquí. Des de fa bastant temps, no sé per què, em dona un petó en el canell. No sé per què, no pregunteu, però s'ha quedat allà la mania. Aquí ja vam començar, portàvem com 2 voltes. Jo al principi em vaig col·locar fatal, em van tancar i vaig sortir l'última, literalment. El meu entrenador, quan em va veure que anava última, em va dir: no preocupis, Daniela, que recupera ràpidament. Bueno, ho vaig recuperar en 150 metres, no sé com ho vaig fer. Jo cada normal em ratllo molt ràpid, no li vaig donar gaires voltes al tema i vaig seguir amb la competició tranquil·lament, o sigui, estava molt concentrada. Així que res, ja us deixo amb la Daniela de Gijón, que us explicarà com em va anar la competició. Hello, everybody. O sigui, a cada clip us dic hello perquè entre clip i clip és com, hi ha com 4 hores de diferència i més. Ja he competit, estic molt feliç, estic molt feliç. He quedat cinquena, el 5 no me lo quito de encima, pero me gusta el 5, o sea, si se quiere quedar hasta la categoría absoluta, yo orgullosa de quedarme en quinta. Estic molt feliç, la veritat. He fet marca, que marca, context pels que no saben d'atletisme, és millorar el meu temps. L'he millorat i bastant. I no només això, sinó que
meva part filosòfica. He demostrat que puc ser molt dura de cap i puc patir, cosa que fa un temps no sabia fer o no acabava de fer. I res, no sé per què no us estic mirant a vosaltres. Bueno, que estic molt feliç, la veritat. Ara anem a menjar cachopo per a disfrutar d'esta bona victòria, perquè he quedat campiona de mi mateixa i això és molt important. Crec que no m'estou veient gaire bé perquè estic a contrallum. Bueno, m'he posat una mica morena, jo crec, no? Digueu-me que sí, sisplau. És l'únic que m'ha fet il·lusió que me digan que m'he puesto morena, ¿vale? O sigui, ahir una amiga meva em va dir «Uau, Daniela, estàs super morena!» Te amo, te amo. T'has anat al mi corazón. Ara que ja m'he tret els nervis a sobre, doncs podré gaudir de les competicions, de veure la gent competir tranquil·lament. És que és el millor competir a primera hora del campionat, perquè el campionat penseu que dura avui dissabte i diumenge. O sigui, és que de veritat que és el millor, perquè ara estic super tranquil·la, podré gastar-me la veu cridant com una boja, que m'encanta animar a la gent, o sigui, lo vivo, i ja està, o sigui, és que esto es lo mejor del mundo, viva la marxa, per això heu de fer marxa, perquè la marxa o la fan, bueno, a veure, molts cops la fan a última hora, s'ha de reconèixer, però aquest cop han decidit posar a última hora els 3.000 llisos, o sigui, que siguen així, no, que sí, que hauré de matinar, però estic tot el dia tranquil·la, sense nervis, sense poder desgastar mis energías. Adivinar quién ha vuelto. Bueno, chicos, estamos en Gijón, en el Campeonato de España. Ya hemos corrido nosotras, pero ahora hacen el 1000. Mirad. Donde el récord de España está en poder de Hugo Casañas. ¿Por qué esto no lo había grabado aún? Desde el año pasado en Conte. Estas son las pistas. Son bonitas, ¿eh? El zoom. Adiós, Vale. adiós. Muy bien, ¿te has quitado el zoom? Saludar, puedes saludar. Vale. Puedes poner las puntas. Hola. Hola, gitaneras. ¡Vinga, Karen! ¡Encara et queda, encara et queda! Va, Karen, a poc a poc, tu pots! Són les 9:53 del matí, dia diumenge. Tio, tinc els cabells. Ara anem cap a les pistes, ja m'he vestit, m'he tret les trenes, m'he dutxat, he esmorzat. Estoy ready para otro día observando a la gente competir, cosa que és mi passió. És que m'encanta veure la gent competir. Ho pateixo molt perquè quan hi ha algú que es cau o que li va malament, me da mucha pena, però és que és molt, o sigui, és divertit, sabeu? Perquè al final veus també molta gent celebrant doncs, que li ha anat molt bé la competició, tal, entonces és molt guai, la veritat. Acabo de veure que crec que m'estou veient blanca perquè com que la llum, no sé, m'està fent blanca. Més blanca del que estic. No, estic molt morena, home. És que jo crec que no ho esteu apreciant amb la GoPro. És que a la vida real, si em veiéssiu, ho notaríeu. Parece. Te pones nervioso. Súper poco estético. Esto de que me grabes mientras corro. Mira. No lo veo yo. Es youtuber, esto no lo sabe. Influencer. Sígueme por YouTube. Hostia, no he visto tus vídeos. Qué mal. Ei, que estic a punt d'arribar als 200, Us estic gravant molt poc, crec. És que no estic editant el vídeo ni res. Mitjançant va passant els dies perquè no he portat l'iPad. Però no sé quan us estic gravant, no sé si el vídeo serà molt curt, però intentaré... Ui! L'alarma. Tot i que sigui curt, intentaré penjar-lo per penjar-vos contingut abans d'anar-me de vacances, que ahí habrá... ¿Cómo se llama? Contenido de calidad. Però mentrestant, doncs... us estic gravant aquest vídeo, tot i que vaig intentar gravar com els primers dies d'estiu, però com se m'estava oblidant portar-me la càmera, no vaig gravar quasi res. Soc un desastre, és que se m'oblida portar-me la GoPro. Ara... és que és molt d'hora. Volia dormir, però se m'ha tret el... O sigui, no estic cansada, però se m'ha tret les ganes de dormir.
Hola, hola, hola. Ah, es un vídeo. Saluda a ellos. Saluda a la cámara. Chupando cámara. ¿Qué ha pasado? Yo que no, que se ha quedado ahí, que se le cae... No, me rollo. Esto para el blog, esto para el blog.